Como nunca ha leído el público. Jamás ha leído el público. Ni en el Elán tampoco. Curado su testigo. Tiempo. Ve que poema está escrito con el cu que va a ser estimado amor fa 22 años. Y mai vaig escriure res i 22 anys després sí. I se titula Blau, i diu així. Escolt el soroll de la teva rialla, trencaclosques estrepitós, nostàlgia i record de la innocència, instantània perpètua en format no digital, retall de vida ara extinta. I no vull tornar enrere, i no vull tornar als teus braços, i no vull tornar a ser satèl·lit dins el laberint de l'oblit extint. Blau, les finestres de la teva ànima. Blau, el jersei que abraçava la meva cant. Blau, el desig que ens esqueufava del fred de la vida, de l'hivern, de la foscor del demà. Els dies es fonen a l'arxiu de les imatges que venen i van, que puyen a l'àtic del meu cor, que baixen al soterrani de l'infant victoriós. Escolta el soroll de la teva rialla, ets tan lluny, planeta silenciós, que la putrefacció del nostre paradís, flaire de passió ofegada, crit d'unió trencada, cementiri de flor glaçada, és memòria erma al voltant del camí. Blau, núvol joguina de la lluna, blau, ona embellotada de nàcar i cel, blau, l'amor que mai oblidaré. Gràcies.